Benvinguda Maria Carme Roca entre nosaltres, a aquest format de la Fundació ASICAC. Com a entitat cultural estem molt involucrats en tot el que representa la recuperació del patrimoni cultural, material i immaterial de Catalunya. És per això que hem fet aquest format d'entrevistes, per posar en relleu les principals veus del panorama català. I tu, com a filòloga i historiadora i una de les escriptores més llegides, ens fa molta il·lusió i és un gran honor tenir-te aquí. Per tant, moltes gràcies per acceptar la invitació i com estàs? Bueno, molt bé, encantada de ser aquí amb vosaltres i agraïda de ser-hi, i és això, que és un honor compartit. I feu molt bona feina, perquè això de recuperar el patrimoni, a veure, què som nosaltres, no? Què tenim en el nostre passat, què cal conservar, què cal tirar endavant. És perfecte, vull dir que bé, contenta de ser aquí. En la teva última publicació, El passatge, una història d'amor, amistat, venjança i secrets de la ciutat vella, voldríem saber una mica d'on neixen aquestes històries, com comences cada nova novel·la històrica? Clar, cada novel·la té el seu què, té el seu per què. I en aquest cas, aquesta va sorgir d'una manera casual, inesperada, perquè va sortir arran d'una conversa amb uns amics que ells vivien al barri. A veure, jo havia viscut durant molts anys al barri del costat, el barri gòtic, que està al costat del barri de Sant Pere, on es desenvolupa la novel·la. I jo estava cansada, per dir-ho així, de passar i traspassar pel passatge. A més, el meu pare era mestre de la Salle Comtal, que està al costat. La mare anava a comprar al mercat de Santa Caterina, era modista, també anava allà que hi havia, sobretot abans, botigues de tèxtil. Clar, ho coneixia, i de cop i volta, parlant amb uns amics i parlant del passatge, he dit, però el passatge, com és que no has parlat d'aquest passatge, que és un indret únic de la Barcelona Vella, que és tan emblemàtic, que a més quan hi ets, quan hi passes, t'adones de com havia estat Barcelona abans que fos Barcelona, no? Que estava des del Pla, des del que seria l'Eixample fins cap al mar, ple de petits turons, d'aiguamolls, i ella és una mostra, no? Perquè si puges, dius, vas de la Barcelona Vella cap a la Barcelona Nova, cap a l'Eixample, i a l'inrevés. Si vens de l'Eixample, te'n vas, t'endinses en un barri antic de la ciutat. I ara la Irina comentava aquests trets que també té la novel·la, perquè al final li has de donar un argument. Llavors, aquests personatges, quan els crees, des d'on els crees? Clar, primer, quan em ve la idea, primer va ser això, el passatge, que esdevé un personatge més. Esdevé un personatge, l'espai, en aquest cas. Però que aquest espai s'ha de guarnir, i ha de tenir vida, perquè, evidentment, hi ha vida. I vaig decidir, però si de manera paral·lela hi ha un altre passatge, el passatge de la família Sert, el passatge Sert, clar, Josep Maria Sert, quin personatge tan oblidat, podem dir, tan peculiar, per les coses bones i per les dolentes, però al capdavall era un geni. I de seguida jo ja vaig veure que allà, és que vaig veure la nena, vaig veure la Regina, la meva protagonista, la vaig veure corrent pels carrers quan era habitual que les criatures passegessin amunt i avall i de ben jovenets, nens encara, treballessin, no? I que creixés una mica al costat d'en Sert, encara que les seves vides són totalment diferents. I dic, bé, tinc un personatge real, que clar, que ja sabem que als 25 anys ell se'n va anar a París i allà va créixer com a pintor, però que ell venia de tant en tant cap a Barcelona, i això em permet que amb la Regina tinguin contacte, i després, clar, li he de crear una família. La Regina, això és molt divertit, quan fas el càsting dels personatges, ella té uns amics, evidentment en Josep Maria Sert també es relaciona amb unes altres persones, i com va passant la vida, i la gent que hi ha allà al passatge, ja des de qui el va crear, que això ens n'hauríem d'anar al 1879, que va ser en Joan Cirici, que la gent d'allà, la gent antiga del barri, encara els avis que hi viuen, no li diuen passatge de les manufactures com nosaltres, ara veiem una placa,
Aquesta placa hi és des del 1922. S'havia dit d'en Cirici, que és l'industrial tèxtil que el va crear, s'havia dit de la indústria i de les manufactures. No? Que al final que faig parlar al passatge ell ho diu, és que m'han batejat 3 vegades. I clar, tota la vida que hi havia, que ara simplement és un passatge, és un lloc de pas. És un lloc de pas, no? Però abans hi havia petites botiguetes, establiments, cafès, una loteria, un rellotger, un òptic, una sergidora. M'ha agradat tornar a fer reviure tot aquest món, que ara és un món, evidentment, que està perdut. Totalment, això forma part del passat, no? Què creus que té la novel·la històrica que atrau tant a dia d'avui? Jo crec que ens agrada molt perquè ens agrada saber què ha passat. És allò de no podem anar endavant si no sabem del nostre passat, que és on tenim els nostres fonaments. I també perquè hi ha una part de la població que ja té una certa edat, potser això als joves ara no els passa, no? És un altre moment, però que no se'ns va parlar de la nostra història. A mi no m'ensenyava, ni d'altres, de més grans i de més joves, no ens explicaven història de Catalunya, no. I a més de seguida saltàvem de la caiguda de l'imperi romà i ens anàvem als Reis Catòlics. Clar, i dius, i aquells 10 anys, encara recordo això, no? Que quan jo preguntava, tiempos oscuros, hija mía, deien les monges. Bé, d'acord, però potser hi ha llum en aquesta foscor, no? No sé. I això jo crec que ens agrada, en general, saber-ho, i la novel·la històrica és una eina molt bona per poder parlar d'aquest passat i sense que sigui un assaig històric que de vegades a veure són feixucs. Els historiadors s'ha de dir que gràcies a ells doncs podem saber moltes coses, però a veure, un estudi, clar, és més dur de pair, t'ha d'agradar. Bueno, a mi m'agrada molt la història, però és una manera de divulgar-la, de fer-la assequible, no? I sempre si parlem de fer, encara que sigui novel·la, però amb un rigor, amb una base de veritat. I aquest rigor, com es treballa? És a dir, com s'aconsegueix aquest equilibri després amb una novel·la que també entenc que deu tenir unes parts ficcionades? Sí, hi ha ficció, i sovint, què passa a les meves novel·les, hi ha molta més ficció de la que en aparença pot semblar, no? És buscar un equilibri, A veure, si parlem de novel·la, ha de passar l'argument, perquè el lector vol saber d'una història, però llavors tot el marc aquest ha de tenir una base molt ferma, molt sòlida, i de vegades, perquè m'ha passat potser t'ha interessat un detall històric i dius, oh, això, que interessant, i t'agrada explicar-lo. Quan ho revises dius, has de passar tisora, perquè tot allò no interessa al lector. Està bé i potser et quedes res amb una trista frase i potser tu t'ha portat setmanes esbrinar tot allò, però no, has de... A mi m'agrada posar aquesta contenció, aquest fre, perquè no vull fer un llibre d'història, vull fer una novel·la. Però clar, a vegades la història pesa, saps? No, però l'acoto. I sent tan rigorosa com a autora amb el tema històric, creus que és una responsabilitat afegida a l'hora d'escriure un llibre que potser una novel·la de ficció no té, per exemple? A veure, jo crec que sí, perquè tens aquest plus, clar, que a vegades faig, encara que ho faig més per més joves, però quan fas novel·la contemporània no tens aquesta pressió, vull dir, clar, tu pots parlar una mica del teu dia a dia gairebé, de la gent com va vestida, de la gent que menja, sempre hi ha, evidentment, una investigació, per petita que sigui, però clar, quan te'n vas segles enrere, això es multiplica, i has d'intentar, a mi m'agrada fer-ho, posar-te a aquella època, viure aquella època, intentar veure-ho tot, escoltar-ho, tocar-ho, fins i tot no sé, amb aquesta essència, si te'n vas al segle XIX, és aquest viatge en el temps, clar, a mi que m'agrada molt escriure sobre Barcelona, és el meu poble, però no té res a veure la Barcelona d'ara, evidentment, amb la del XIX, la del XV, és un canvi, el mateix barri de Sant Pere, que té tants segles d'existència, allà quan es va construir el convent
del monestir de Sant Pere de les Pueles, que és el que dona nom al barri. Què té a veure aquella societat, aquelles que devien ser 4 cases, molt poqueta gent, amb després com ha anat evolucionant, no? Però el monestir ens ha quedat, ens han quedat, per això que feu vosaltres, recuperar el patrimoni, és tan maco perquè és que no ho podem perdre, no? Perquè és bonic saber que allà doncs, hi havia hagut unes monges que van donar vida a un lloc que era, bueno, bàsicament podem dir, no habitat, no? I com va anar creixent, no? Perquè aquesta també era una raó de ser, d'existir dels monestirs, de crear al seu voltant vida. Sobre això que deies de veure una mica el passat per explicar el present que som avui, algun cop has tornat a llegir la teva primera novel·la? A veure, una cosa és la primera que vaig publicar i l'altra la primera que vaig escriure, que no la veureu mai publicada perquè va ser un nyap. Va ser un nyap, però em va servir per adonar-me'n del nyap. I això que jo ho vaig escriure amb molt d'entusiasme. Però bé, allà està. I sí que alguna vegada doncs, ho he mirat i amb una barreja d'estima i alhora també com de vergonya, de dir a veure què vas fer, no? Què vas escriure. I hi ha una evolució, a veure, és obvi, perquè no deixa de ser un ofici això d'escriure, però aquella essència d'aquella Maria Carme que de nena, molt nena, li agradava escriure coses, que s'inventava, doncs hi és. I això sí, però clar, evoluciona, vull pensar que aprenc, que cada novel·la aprenc, que faig una passa més i que en queden moltes per fer. Espero. I tant, segur que sí. I hi ha alguna època en concret que no hagis tractat i t'agradaria poder tractar? Bé, unes quantes, perquè és clar, la història no te l'acabes, no? Però més que res és que ha d'haver un fet, un personatge que em digui soc aquí, parla de mi. Llavors aquí no tinc cap problema, per exemple, per repetir el segle XV si convé o anar-me'n, però sí que és veritat que també de vegades m'agrada dir a veure, què no has explorat? A vegades m'agrada repetir, jo per si tinc debilitat pels romans, malgrat tots els malgrats que els hi puguem posar, ho he repetit i potser hi tornaré perquè m'agrada. Jo necessito sobretot, més que cobrir buits, que n'hi ha, és entusiasmar-me amb allò que escric, perquè estàs, a veure, t'hi deixes les pestanyes, t'hi deixes la vida allà creant aquella història, buscant la documentació, treballant el text, i clar, m'ha d'entusiasmar. Per sempre tinc alguna història que em crida i bueno, amb això em considero afortunada, no? Tinc molta sort que tinc històries que estan esperant la tanda. T'anava a dir, hi ha algun element o algun personatge que estigui esperant? Entenc que sí, no? Sí, sempre, i això m'agrada. El que també m'estressa, m'atabala, perquè esclar, jo voldria, la idea, clar, és molt maco, quan tens la idea, però clar, fes-la, escriu, has de crear el llibre, i això doncs, bueno, però ja sé que després d'una ve una altra, i per això a mi em va molt bé també combinar la literatura, diguem, com la novel·la històrica, amb novel·les juvenils, amb contes per petits, perquè això em dona com un respir, no? Si sempre treballés novel·la històrica, bueno, parlo per mi, no ho sé, potser hi hauria una saturació, a no ser que deixés molt de temps, que també és una altra opció, dius, bueno, jo cada 5 anys o el que sigui, però és que jo tinc molta necessitat d'escriure, és una necessitat, i llavors, esclar, escric molt. És molt maco, hi ha cantants que tenen la necessitat de cantar allò que senten i tu ho escrius. Sí, és que és això, que això ho deia Gustave Flaubert, deia que escriure és una manera de viure, i és ben cert. Jo sí que evidentment tinc la meva vida, soc la Maria Carme Roca persona, però després hi ha l'escriptora que va també de vegades va a la seva i fa que, bueno, m'entrebanca la meva vida personal, i és a dir, ara no toca, ara no, i a l'inrevés, no? Doncs has de buscar aquest equilibri d'escriptora i de persona. Clar, costa separar la persona de l'escriptora i l'escriptora de la persona. És un pack, a veure, és un pack, el que passa que de vegades doncs dius, bueno, ara sí, ara és el moment que escric,
i ara és el moment doncs, que faig d'àvia, per exemple. No? I bé, ja d'una manera així sense que hi hagi com un ordre establert, perquè jo sóc persona dispersa, però a la meva manera jo m'organitzo i dono cabuda a tot, no? A la meva vida i a la meva passió, que és l'escriptura. I després de 70 novel·les publicades, o més de 70, hi ha algun personatge que hagis investigat i t'hi hagis sentit identificada personalment? A veure, de vegades, allò una mica, i fins i tot a vegades en personatges masculins també, perquè això doncs, jo penso que no té... La literatura no té gènere i a mi m'agrada doncs, identificar-la amb el personatge del qual parlo, però tinc l'obligació com a escriptora, encara que siguin personatges que no tenen res a veure amb la meva manera de pensar, que són molt diferents, que fins i tot, sobretot quan són els personatges no positius, a veure, que no t'agraden, però jo tinc l'obligació com a escriptora de ficar-me a la seva pell i de treure'ls el màxim profit possible, per fer-los lluir. Els he de fer, és com, a veure, com un director de teatre, no? Sí, com un treball actoral, no? El que fa el dolent d'una pel·lícula, que et diu, jo és que hi he hagut d'empatitzar perquè si no això no hagués tingut credibilitat, no? I has de ficar-te a la pell, de vegades, d'un psicòpata, d'un personatge estranyíssim, d'un militar, d'una dona perversa, et donen molt de joc, els dolents. Et donen molt de joc, però, clar, també te l'has de creure i l'has de fer creïble, perquè si no pot resultar ridícul també. Mirant una mica la teva trajectòria, durant una època també et vas dedicar a la docència. Consideres que la literatura a dia d'avui segueix sent important per l'educació? És bàsica i més que mai. Ara, precisament, que hi ha moltes mancances, que veiem que la comprensió lectora ha baixat moltíssim, això ho veiem, que a veure que pesen molt tot el que són doncs, els medis audiovisuals, que a veure que els pots entendre els joves, que aquesta, per dir-ho així, dificultat no la teníem abans, però sí, que és més bàsic que mai, no? I a vegades jo penso que és perquè, a veure, la condició humana és la mateixa, i una història bonica ha agradat sempre. Tots tenim necessitat d'escoltar històries, de llegir-les, que ens les expliquin. I a vegades és fer un petit tast, de vegades és una qüestió de dosi. Ara tot va molt de pressa, tot anem a ritme de tuit, per dir-ho així. Bé, a veure, llegeix un vers d'un poema que és... I a més ho notes, perquè quan en fas l'experiment veus que els agrada. Sí, és com menjar una gominola, no? Que és algo que és dolç, passa bé i exacte, i et pot acabar obrint la gana, no? És fer un tast, però clar, jo entenc, l'altre dia un jove deia que em fan llegir el Tirano Blanc. Bé, clar, a veure què? Que està molt bé. Que està molt bé, però potser, a veure, un bocinet per dir mira de què va això, no? I poso-ho en context i una miqueta, no? Un tast. Però bé, és el que jo opino. I hi hauria alguna lectura, així a nivell personal, que tu recomanaries? Als joves, per exemple? Clar, una mica depèn de l'edat. No et sabria dir, a veure, quina, perquè em venen moltes. Jo, per exemple, és que l'altre dia estava amb un grup així que eren jovenets, aquests dels 11 a 12, no? I per mi un autor que ajuda, vull dir que t'ajuda, la lectura amor és el Roald Dahl, no? Per mi que és un clàssic, a més és divertit, pots fer una lectura superficial i bé, ja et quedes amb allò i pots aprofundir amb el que t'està explicant, no? Clar, no sé, n'hi ha molts, si són més grans jo els diria no oblideu la Rodoreda, no? Perquè és que a més és fàcil de llegir, entre cometes, i llavors dius el que t'està dient d'una manera tan planera i tan sublim alhora, no? I sobretot agafar un tema, pels joves, agafar un tema que els agradi, veure de què va, i això, doncs, a veure, un bibliotecària te pot aconsellar, el teu professor, doncs els amics, doncs no hi ha millor recomanador que el boca-orella de si han llegit alguna novel·la que els ha agradat, doncs que això s'encomana, no? És com un virus, però alhora és molt personal. I recomanar és una miqueta, doncs, a veure, és compromès perquè cadascú té els seus gustos i tu has de buscar què t'agrada, no? I tu com a autora com ho enfoques? És a dir, escrius d'una manera diferent que quan escrius novel·la històrica, per exemple, quan has fet literatura juvenil?
em passa una cosa, que primer el que mana, amb tot el que escric, és la idea. Se'm passa una idea pel cap. De seguida veig que aquella idea és un conte per petits. Si penso en un ogre que perd els mitjons, això ja em dirigeix al públic infantil. Si és una novel·la d'intriga, a veure, que passen coses molt diferents, estranyes, compromeses, llavors m'està demanant un públic jove, perquè li donaria alguna cosa que sobretot jo el vull agafar de la mà, no t'escapis, que has de continuar llegint aquesta història. I clar, si penso potser en un personatge històric, doncs bé, llavors que també escric novel·la històrica per nens, per joves, però ja m'està dient una miqueta el públic que demana, és la idea. La idea és la que mana, la idea és la que mana. I bé, de vegades el que passa que potser una idea per petit dic, no, ara no em va bé, ja la faré quan tingui un altre forat, vull dir, jo mateixa llavors jo em faig el meu... Exacte, ho gestiono. Però mana la idea. I personalment hi ha algun llibre que t'hagi marcat? Molts. Jo soc, a veure, porto darrere, no la veieu perquè és invisible, però és una motxilla que va carregada d'obres que m'han emocionat, que m'han arribat, mira, des de l'Illa de Tresor, que era molt, devia tenir 10 o 11 anys, i com, bé, em regalaven, que ja m'estava bé, però històries que eren com molt femenines, la Heidi, Sisi Imperatriz, les Mujercitas. Vaig llegir una història de pirates, aventura, i això em va agradar. Em va marcar molt aquesta novel·la. Em van agradar molt, ja vet aquí la meva dèria amb la novel·la històrica, les novel·les històriques, aquestes com el Sinué l'Egipcio, el Ben-Hur, l'Ivanhoe, totes aquestes que són aquests grans clàssics, però que jo era joveneta i els devorava. Els autors del segle XIX, els clàssics, el Tolstoi, Dostoievski, aquells novel·lots que sempre m'ha agradat molt llegir, també ho he de dir-ho, però en continuen, a veure si enxampant autors actuals. Per exemple, m'agrada, ho dic així perquè podríem estar aquí en Pierre Lemaitre, el Philippe Claudel, m'agrada si parlem d'autors d'aquí, que evidentment els autors d'aquí, sisplau, endavant, en Joan Lluís Lluís, la Blanca Busquets, no ho sé, i quan algú sobretot em diu, escolta, aquesta novel·la, compte que t'agradarà, doncs evidentment, i dic, jo no conec aquest autor, i després fins i tot fa cosa, jo no coneixia aquest autor, aquesta autora, però quina vergonya. I va, clar, no... Sempre era una primera vegada, sempre, ja l'has descobert i llavors ja, sí, m'ha agradat, el segueixo. Li pots seguir el nom, que bo. I per aquest Sant Jordi, quin recomanaries? Per aquest Sant Jordi? Ara em poses en un compromís, Em poses en un compromís. Sí, hi ha molts. Jo deixaria, a veure, més que un, em deixaria, primer, sí, un autor que escrigui en català. Això sí, perquè, i més aquest dia, a veure, podem comprar, jo sóc més de comprar llibres durant tot l'any que potser aquest propi dia, encara que toqui també, però és d'un autor que escrigui en català, que s'estimi Catalunya, i aquest dia trobo que és el que toca, no? I que sigui també, amb tot el respecte, per les persones que escriuen i que són mediàtics, tot el respecte, però jo abogaria per un escriptor que només sigui escriptor. Vale. Molt bé. Ara que estaves parlant sobre Catalunya, com veus a nivell general la situació del territori català? A nivell polític, cultural? A veure, estem passant per un moment que no és gens dolç, però vull pensar que precisament quan ens posen contra la picota és quan pot sortir el més bo o el més valent que tenim nosaltres. A veure, ens estan posant contra les cordes amb tot, amb la llengua, amb els drets. Jo em sento econòmicament estafada. Llavors, és el moment de dir prou. Ja n'hi ha prou, no? I allò que deia Miquel Martí
dir, Pol, tot està per fer i tot és possible. Doncs clar, quan de vegades, perquè primer vas passant, tens el teu dia a dia i a vegades dius, bé, clar, jo doncs, encara si vas fent la viu-viu, però no, ara jo penso que és un moment que hem de protestar, que hem de demanar allò que ens pertoca i que ens pertoca doncs, perquè és just, perquè ja n'hi ha prou. I a veure, jo vull una Catalunya lliure, vull dir, jo no me n'amago. I visc a Catalunya i lliure. I a veure, benvingut tot, no vull una Catalunya tancada tampoc, que a vegades els que volem la independència ens diu que som així, doncs, com tancats, retrògrads. No, benvingut tothom, però, a veure, amb els mateixos drets i deures, que a nosaltres ens en posen molts. I ja n'hi ha prou, home, és que amb això som una miqueta, que ho vam heretar dels grecs, això d'aquest esperit pactista, bueno, que això està molt bé, però recuperem aquell esperit dels hiverns, lluitadors, i si, bueno... I no en detriment tampoc del nostre patrimoni, de la nostra llengua, de la nostra cultura. Descomptat que no, això ho hem de defensar, capa i espasa, perquè és nostre. I per tant, i creus que Sant Jordi, en tant que diada, és un bon moment per unificar i per fer totes aquestes reivindicacions? I tant, és cada dia. És cada dia. La militància ha de ser cada dia. Però Sant Jordi podem aprofitar, és una data nostrada, és una data festiva, és preciós. Roses i llibres, doncs els fulls dels llibres, les fulles de les roses, vols pètals, clar, és tan maco, no? És que no hi pot haver res més bonic, no? I tenim aquesta llegenda al darrere d'aquest sant, que encara que hi hagi algú que digui coses com espantoses, però sí, hem sentit moltes coses, però a veure, Sant Jordi és nostrat, i també compartit amb altres països que també ho celebren, i això està molt bé, però que no ens el toquin, que no toquin aquesta diada que fa segles que celebrem, i que és molt preciosa, vull dir, és que només cal treure un ull per la finestra, abocar-nos al centre de Barcelona, aquí al Passeig de Gràcia, Rambla Catalunya, i veure tothom amb harmonia, que vas així apretat, que sembla gairebé no cal que et moguis, ja et deixes portar, camines sol, i és una passada. Vull dir, ho veus quan persones que no ho han vist mai de fora, de l'estranger, i venen i queden, doncs, a veure, bocabadats. És que és molt potent que una festivitat que giri entorn a la cultura mogui tanta i tantíssima gent arreu d'una ciutat i arreu d'un país, perquè al final, quan mirem per la finestra veiem Barcelona, però també arreu del país s'estan mobilitzant tantes i tantes fires i tants llibres i tantes roses. Clar, i això és molt potent i és maco. I jo ho visc, a més, com una festa. Sí que, a veure, i ho respecto, evidentment, hi ha escriptors i escriptores que els atabala, que no els agrada, que poden sentir-se com un mico, està així... A mi m'agrada, perquè és bé, sí, estàs a l'aparador, d'acord, però pots parlar, ni que sigui breument, però pots parlar amb els lectors, estàs visible, et veuen, et posen cara. I també és un reconeixement a la feina feta, vull dir, al final és això, no? Quan tens l'oportunitat d'estar signant llibres, veus que la gent els ha llegit o els ve a comprar i ve que els signis, vull dir que també hi ha un punt d'ego que també entenc que hi ha d'haver una satisfacció molt plena, clar. Sí, no, és evident, hi ha aquell punt, podem dir, de vanitat, a veure, hi és, no? I fa il·lusió, i evidentment l'has de lligar, l'has de lligar, però sí, és un goig. També hi ha un punt, a veure, de vergonya, no? Perquè veus que et miren i això, no? Però fa il·lusió. Mira, a mi una de les coses que em fa il·lusió i em passa moltes vegades és que ve algú jove, bueno, no tan jove, perquè ja passa dels 30, i et ve, doncs, per exemple, pel passatge, no? Però et porta algun llibre que li havia signat quan havia anat a la seva escola, i que t'havia conegut allà. Hi ha moments màgics. Sí, no? A vegades va venir l'actor és escriptor també, i va venir amb el carro de la compra carregat de llibres meus perquè els hi signés, que no havia tingut l'oportunitat. Vull dir, passen coses molt boniques, màgiques, que això, doncs, penso que només pot passar el dia de Sant Jordi, pot passar qualsevol dia, no, però aquest dia més.
A mi m'agradaria preguntar-te per la... És a dir, estem en un moment, ja ho hem comentat, a nivell polític no estem en el millor moment del país ni de bon tros, però a més ara hi ha un tema que és el de la llengua, i dic ara, però perquè ara sembla que hi estem posant més focus del que potser hi havíem posat, però jo crec que el problema ve de fa més temps. Escriure en català és necessari, però a més és un acte de militància, és a dir, escrivint en català tu notes que renuncies a altres coses o no? A veure si és un acte de militància, sí, però per mi, jo m'ho agafo, a veure, no m'ho agafo en aquest sentit, vull dir, és que, a veure, jo penso en català, i és que em surt d'escriure en català, o sigui, no és allò que... Perquè alguna vegada, a veure, m'ho hem plantejat de manera com que vull, no que molesti, però vull dir, quina necessitat tens, si de l'altra manera pots, si ho fas en castellà, pots arribar a més gent. Bé, encantada, doncs, si tinc una traducció, però és que no em surt. Llavors, sí que, a veure, hi ha molts escriptors que fins i tot la seva llengua materna és el català i ho han fet en castellà. Bueno, és una altra opció. Jo mira, amb això som afortunats que tenim doncs dues llengües. Ara, per mi és en català, i ara en aquests moments per mi, més que mai, més que mai. I sí que, clar, que m'he perdut coses, sí, esclar, també si pogués escriure en anglès, doncs vaja que no me n'he perdut. Llavors, però quina és la meva? És el català, i encantada de la vida. I tot i així, sí que és veritat que també el moment literari és bo, és a dir, hi ha molta oferta. Abans, en una altra entrevista parlàvem amb en Jordi Cabré i també ens comentava, sobretot, hi ha hagut també una explosió de veus femenines dins del panorama literari, i això és també molt important, de veus juvenils, que també cada vegada veiem gent més jove que s'atreveix a escriure, que escriu la seva primera novel·la, vull dir que també crec que hem de ser capaços de reivindicar també aquest moment, és a dir, sabem quines mancances hi ha, sabem que estem en un moment on la llengua està al focus de molta gent i de moltes lluites, però que també s'està creant una literatura bastant potent i de molt bona qualitat, també en català. Sí, tant, a veure, és que ara, clar, si ho comparem, doncs, si anem 50 anys enrere, que tampoc és tant, però no hi havia la preparació que hi ha ara. Vull dir, ara més tenim moltes més eines. Ja només pensant que tenim un ordinador, per dir un exemple bàsic, i que abans hi havia la màquina d'escriure, o ja si anem més enrere, imagina que no hi havia res. Clar, i la gent, doncs, a veure, té més oportunitats de poder accedir a la cultura. Una altra cosa és que ho faci. És a dir, és important que tothom pugui accedir a la cultura, però això no vol dir que sigui tot gratuït. No ho confonguem. Que això també moltes vegades es confon. No, són coses a part. I està molt bé, per exemple, que una biblioteca, que hi hagi les biblioteques, fantàstiques les biblioteques, i que tu puguis agafar un llibre que puguis llegir. Però, cosa que a altres llocs es fa del món i aquí no, l'autor, el creador, no percep res d'aquells préstecs que es fan. El teu llibre te'l poden llegir milions de vegades, tant de bo, i què passa aquí? Sempre tot ha de ser, i a vegades, a veure, seria tan simple com pagar res, si tu de cada llibre pagues una petitesa, com quan llogues qualsevol cosa, però clar, no, els llibres tot és, doncs, a veure, moltes vegades es fa, ara m'ho invento, un centre cultural, i es demanen llibres, els editors reben demandes perquè els regalin llibres per omplir aquell espai, aquella biblioteca. Per què no ho demanes al fuster que t'ha fet les prestatgeries? No? Clar, sempre se la carrega el llibre, no? I de rebot l'autor, que és el que més pringa. Doncs moltes gràcies, Maria Carme, pel teu temps, i et desitgem un molt feliç Sant Jordi i amb ganes de veure aquestes noves novel·les que encara estan per sortir. Bé, gràcies, s'estan cuinant, s'estan cuinant. Personatges que t'estan cridant, no? Sí, exacte. Doncs, a veure, igualment per vosaltres, molt bon Sant Jordi i endavant, moltes gràcies. A tu. Gràcies.